va sortir l'oportunitat d'exposar aquí, que em va fer molta il·lusió, i em va agradar la idea de crisàlides a dins de la peixera. Doncs són peces escultòriques, de fang, treballades amb diferents tècniques, hi ha que són de racó, hi ha que estan treballades amb òxids, amb fum, perquè jo sempre dic que jo no soc ceramista, que soc escultora, i jo no he estudiat ceràmica, però m'agrada molt improvisar i provar i experimentar. Llavors, quan em poso a treballar el fang, potser abans, quan dic abans, vull dir potser el dia abans, però potser anys abans. I he estat fent molts dibuixos i idees, i te queden aquí dintre, i quan te poses a treballar, doncs surt allò, Li vas trobant el sentit a tot això. I això de les crisàlides, ara amb el confinament, doncs tot aquests temps que estem visquent, m'ha semblat que era superadequat, perquè era com la feina que tenim durant tota la vida, d'anar deixant vells patrons enrere per transformar-los en altres superiors, per dir-ho d'alguna manera. Quan veus l'obra exposada, és com... la veus d'una altra manera, és com la veus més des de fora. Y las he tornat a veure bé. Diu, nunca te olvides que fuiste y serás siempre crisálida. Aquest és el resum de l'exposició per mi.